Anem a veure com regular la llum al mòbil. Estem en una escena de carrer en la qual a la part superior als núvols hi ha més llum i a la part baixa, al terra, n'hi ha menys. És a dir, tenim una diferència de llum entre la part superior i la part inferior. Com regular al mòbil la llum? Fixem-nos que en aquests moments, a la part superior, hi ha en aquests moments tres valors, un F repartit per 1,9, un 1 partit per 619, 587 ara, a mesura que em vaig movent va canviant, i una ISO de 40. El primer factor, el F partit per 1,9, és el diafragma. En un mòbil el diafragma és fix, no varia. Aleshores, els tres factors que tenim per moure la llum, els tres paràmetres, el segon és la velocitat, que en aquests moments està a 1,557. Vol dir que és un segon partit per 557. I la ISO és la sensibilitat a la que està treballant el sensor. En aquests moments és una ISO de 40. La ISO, la sensibilitat, la podem posar, triar que sigui automàtica o que estigui un valor determinat, fix. En aquest cas la vaig a posar a un valor fix de 200. Per tal de que, com que l'he fixat, només variarà la velocitat. Aleshores, què passa? Si me'n vaig cap al cel, que hi ha molta llum, per donar l'exposició correcta, el fotòmetre llegeix quina és la quantitat de llum i determina que per un diafragma 1,9, una ISO de 200, la velocitat correcta per donar la llum, l'exposició correcta, és d'una 8 mil·lèsima de segon. Què passa si me'n vaig cap a la part inferior? Com que aquí hi ha molta menys llum, i en aquest cas, amb un 500au de segon, és suficient per donar l'exposició correcta. És a dir, com que tenim fixat la ISO i només hi ha un valor de diafragma, el mòbil regula l'exposició correcta a partir de la velocitat. Però la ISO hem dit que la podem posar en automàtica. Aleshores, si la posem en automàtica, fixem-nos què passa. Ha baixat molt la ISO. Per què? Perquè una ISO molt baixa ens dona menys soroll, dona millor qualitat d'imatge. I el programa del mòbil prioritza donar millor qualitat d'imatge sempre que pot. Si anem al cel, estem a un 1.500au de segon a ISO 40. Recordem que abans estàvem a 8.000, a una ISO molt més alta. Si ens anem avall, la velocitat aquí ha baixat a un centau de segon, una centèsima de segon, però continua mantenint la ISO 40. Per què? Perquè encara té prou llum. Però què passa si me'n vaig a l'interior de l'habitació, que hi ha molt poca llum? Aquí, com que ja no és suficient la llum, puja la ISO per tal de poder donar llum fins i tot en una situació de poca llum. I si baixo molt la llum, la ISO anirà pujant. Ara estic tancant la finestra. Com que cada cop hi ha més llum, malgrat que l'exposició que veiem continua sent correcta, la veiem correcta, però la ISO va pujant, fins que hi ha un moment que ja no pot pujar més. Val?